Bé, bona nit, dic bona nit perquè són les 12 de la nit. Ara sortim amb el grup municipal de fer un sopar amb veïns d'aquí de Torreforta i hem pensat que amb aquesta polèmica que hi ha hagut d'aquest edifici auxiliar que s'havia de fer aquí d'equipaments, on hi havia llar de jubilats, on hi havia serveis socials, on hi havia oficina d'atenció al ciutadà, i que el senyor Ballesteros ha dit que ni existia el projecte ni existia res, doncs sembla que la millor manera que podíem fer per demostrar que no diu la veritat era venir aquí, no?, i veure el lletrero aquest que hi ha aquí darrere, que em sembla que l'heu pogut veure, que diu tot allò que el senyor Ballesteros no farà a Torreforta, que és aquest edifici que ja està mig construït, que l'únic que caldria és adequar els locals i que s'hauria de fer això que està aquí. Ho dic perquè aquesta és una de les coses que més habitualment ha pres com a tàctica o tècnica l'Ajuntament de Tarragona del senyor Ballesteros. Bàsicament, dir que les coses no les fa perquè són culpa nostra, quan la realitat, com podeu veure, és que aquí hi ha un edifici a mig construir que porten 2 anys parat i que, la veritat, si no ho hem fet, o és per incapacitat o per desídia. I bé, doncs em sembla que valia la pena, aprofitant que estàvem a Torreforta, comentar aquest tema, a part de molts altres que hi ha i que hem parlat amb els veïns de Torreforta, com poden ser temes de seguretat, temes d'horaris comercials, i que procurarem en els propers dies doncs traslladar-los a l'Ajuntament. I res més, escolteu, és molt tard, són les 12 de la nit, jo no sé a quina hora penjar en aquest videoblog, però jo us dic que són les 12 de la nit, i a més ja ho deveu veure, no?, perquè és molt fosc i no hi ha ningú pel carrer, i bé, doncs tornarem, aquest és la continuació del de Reus, també el vam gravar tard, el de Reus, però vaja, allí doncs era un local tancat, però aquí la veritat és que ja fa bastanta fresca, Vinga, bona nit.